Aquest trastorn depressiu me'l van diagnosticar perquè fa qüestió, sí, tres anys eh, em va vendre una inquietud molt, molt inquiet, molt inquiet. I llavors tenia molt, un estat d'ànsia molt fort, molt fort. Jo diria que devia ser una crisi d'ansietat. La causa del meu trastorn va ser l'estrès i canvi de feina. Eh? Va, ser, va ser un canvi molt radical. I llavors pues, claro, vaig començar amb, ja a notar eh, molt malestar. Els símptomes són molt característics. Eh? Eh, notes eh, un hormigueu als peus i dius, caramà, sensació mm, apatia, tristesa, és igual una cosa que l'altra. I a mica a mica els peus molt freds, però molt freds, gelats. Aquel estómac com un com una angoixa. Una cosa que et la portes tot el dia i només que vols estar al llit. No tens ganes de res, eh? I bueno, et deixes, et deixes eh uh ni de feites ni res. Eh? Dutxar-te, pues, ja ho faré demà. Llavors es van fer molts tractaments i eh, no hi havia manera de, de, de posar-me millor. Llavors, fins pues, que van donar un, que és el que estic prenent ara, i és el que m'està portant bé. Per molt que et diguin, pues, no, no, no t'has d'animar, eh, surt... Eh, no, és que només que et compren la persona que, o un familiar que ho ha passat. Si no, la gent això no ho compren. Has de sortir, t'has d'animar, eh, no quedis a casa, eh, claro, no saps què dir tampoc. No saps què dir. És una cosa que, clar, qui ho ha passat sí que ho sap, però si no, no. Un missatge positiu, clar, tal com em va dir a mi el doctor, perquè clar, al, al veure jo que no me n'en sortia, jo ja portava dos mesos quasi així, ell em va dir, i amb això té raó, tardaràs, però així no et quedaràs. Per això estem aquí nosaltres. I és veritat, és veritat. Eh? És el que jo els diria també doncs a les persones que pateixen aquesta malaltia.